Precisament avui, una iniciativa internacional ha mobilitzat voluntaris a més de 140 països amb l'objectiu de fer net el planeta. A Mallorca, els participants s'han repartit per diferents punts de l'illa. Anem en directe a un d'ells, Laura Sánchez. Com ha anat la neteja? Bon dia. A la platja de Sacanova, a Artà, un grup de 70 voluntaris coordinats pel grup ecologista Amics de la Terra han recorregut a quilòmetre i mig de platja per recollir la gran quantitat de plàstics i altres objectes que han trobat. Els ha cridat l'atenció, sobretot al munt de bastonets per netejar-se les orelles, també moltes ampolles de plàstics de grans marques. Precisament, un dels objectius de la campanya, a més de netejar el planeta, és conscienciar aquestes grans marques, aquestes empreses que es retirin del mercat les ampolles de plàstic i que comencin a comercialitzar-ne d'altres que es puguin reutilitzar i que sigui precisament el consumidor el qui les hagi de retornar a l'establiment on les ha adquirit. Com dèieu, doncs, avui, Dia Mundial de la Neteja del Planeta, més de 140 països a aquesta hora estan netejant les platges, el planeta, de plàstic, sobretot, una acció cívica que començava a Nova Zelanda i que finalitzarà a Hawaii. I el que volem és visibilitzar la importància que... bé, la responsabilitat que tenen les grans marques comercials de posar al mercat envasos d'un únic ús, que després normalment acaben abandonats al medi natural. I clar, volem visualitzar que no només som els consumidors que tenim una responsabilitat, també en són els productors que haurien d'apostar una mica més per envasos reutilitzables o retornables. Això era Artà, i també Menorca s'ha sumat a aquesta iniciativa mediambiental. Vanessa Ortí, compte'ns, endavant. Bon dia. Més de 200 persones voluntàries han participat avui de matí d'aquesta jornada de neteja de residus a la costa nord del terme municipal de Maó. Aquí, a la Cala d'Esmortar, ha estat el punt de partida i ara, en aquests moments, també el punt de trobada. L'associació convocant, l'Associació per la Mar Viva, ens ha explicat que han fet feina durant tot el dematí al llarg de 6 àrees i ens han explicat que han trobat la mateixa quantitat de poliespan gairebé que la quantitat de plàstics. En aquests moments el recompte total de tones de residus encara no s'ha finalitzat, però les muntanyes de bosses de fems no atura de créixer. S'han trobat des de pneumàtics, hem trobat trossos d'embarcació, hem trobat quantitat de tubos de diferents tamanys i colors i de tot. Hem trobat poals, canastres de pescadors, aplicadors de tàmpacs a punta pala. Comparado a otros años, nos hemos visto bastante afectados y queremos intentar prevenir antes de que llegue a un punto que ya no podemos hacer nada más para salvar nuestra isla. El mar está muy contaminado y yo creo que todo el poquito que podemos hacer entre todos ayuda mucho. I a Eivissa aquesta iniciativa ha mobilitzat 1.400 persones, segons els organitzadors. A les 10 del matí ja estaven distribuïdes per les 5 platges programades, però un fort ruixat ha obligat a aturar les feines durant bona part del matí a les platges d'Eivissa i Sant Antoni. Només al nord de l'illa els voluntaris han pogut seguir fent feina amb normalitat. Tot i que la iniciativa ha quedat una mica aigualida, l'organització ha destacat la bona acollida que el Dia Mundial de la Neteja ha tingut entre els eivissencs. La primera vez ver en Eivissa el consell, los ayuntamientos, la empresa privada, la persona, l'ONG, todos unidos junto a España, junto al resto del mundo.